A Caixa Ontinyent va arrencar una campanya per a informar els seus clients de tota aquesta classe d'estafes. Li han posat un nom molt clar a la campanya, que no te la peguen. Molta atenció, que no te la peguen. I com que és molt interessant, que ballar anar a la nostra companya Ainhoa Machí. I ara ens conta. Endavant, Ainhoa, tu diràs. Sí, Ximo, que no ens la peguen. Per això, així, a Caixa d'Ontinyent han decidit llançar una campanya per a evitar i previndre aquest tipus d'estafes bancàries. I és que, com molt bé dèieu, la Policia Nacional acaba de detindre a 45 persones que es feien passar per funcionaris públics i que intentaven estafar a persones majors tant de la província de València com de la província d'Alacant. Han aconseguit més de 300.000 euros en estafes a persones, com us deia, d'edat avançada, que són les més vulnerables, i, de fet, tenien una llista amb quasi 13.000 noms de persones que ja havien estafat o persones que anaven a ser les seues pròximes víctimes. I com ho feien? Pues a través de cridades telefòniques, i en el cas de no aconseguir a través de via telefònica, es personaven, anaven directament a les seues cases i a través d'enganys intentaven obtindre les seues dades bancàries. Inclús tenien plaques falses que acreditaven la seva condició de funcionaris públics per a guanyar-se la confiança de les víctimes i així estafar-les. Avui, en Som de Casa, anem a poder parlar amb el cap de Tecnologies i Serveis Informàtics d'ací, de Caixa d'Ontinyent, per a que ens doni alguns consells per a evitar aquest tipus d'estafes. En un momentet. Molt important, moltes gràcies, Ainhoa, que donen consells a les persones majors i a tots i a tots.